Coneixes el Voluntariat per la Llengua? Doncs és un programa per practicar el català a través de la conversa. Es basa en la creació de parelles lingüístiques formades per un voluntari, que és una persona que parla el català habitualment, i un aprenent que el parla una mica, però que el vol millorar. Vols ajudar algú a practicar el català? Doncs apunta't de voluntari. Només cal que siguis major d'edat, que disposis d'una hora a la setmana i que parlis habitualment el català. Amb el Voluntariat per la Llengua he ajudat a fer créixer el català i a fer sentir els aprenents més a prop de la nostra llengua i la nostra cultura. Amb el Voluntariat per la Llengua he conegut persones de tot arreu. Vols practicar el català? Doncs apunta't d'aprenent. Només cal disposar d'una hora a la setmana, ser major d'edat i voler millorar el teu català. Amb el Voluntariat per la Llengua he guanyat seguretat i fluïdesa parlant el català. Amb el Voluntariat per la Llengua he conegut més a prop la llengua i la cultura catalanes. Vinga, anima-t'hi! Només cal que t'inscriguis aquí.